A mi de gran m'agradaria ser professora. Quan sigui gran m'agradaria ser pastissera. I si fos nen, tècnic de ràdio. I jo, policia. De gran m'agradaria ser cuidadora d'animals. I jo voldria ser ballarina professional. I si hagués nascut com a nen, voldria ser periodista. I si hagués nascut noi, m'agradaria ser pastisser. Doncs, bé, jo tenia una... els avis tenien una botiga, de manera que jo vaig estudiar, vaig anar a la botiga durant 25 anys i la veritat és que de cara al públic m'agradava molt. Però llavors la cosa no va anar bé, senzillament vaig tenir de renovar-me, vaig tenir de buscar feina, ara estic en una empresa textil i ja em fa doncs 17 anys. Si he sigut home, jo crec que penso que la mateixa capacitat té una dona que un home, vull dir, per tant, es pot fer exactament el mateix. I realment jo crec que has fet exactament el mateix. Jo vaig estudiar fins a quart de batxiller i quan vaig acabar doncs vaig començar a fer una mica d'ofici de lampista, però aleshores vaig canviar i vaig fer de comercial fins ara. I bueno, he continuat fins ara. I si haguessis sigut dona, em haguessis agradat ser doncs aixafata de vol. Jo de gran vull ser o botiguer de skates o cantant. De gran vull ser futbolista i si fos nena, també. I si fos una nena, també m'agradaria ser botiguer de skates. La meva feina és d'arquitecte i, per tant, la carrera que vaig estudiar va ser arquitectura. Al moment de fer la decisió, de prendre la decisió de què estudiar, va ser a cinquè de batxillerat i en aquell moment vaig pensar que era el que m'agradava, però sense tenir cap antecedent familiar, ni haver conviscut amb la professió directament, ni res de tot això. Amb el temps m'he donat compte que ho vaig encertar. Sobre la pregunta o la qüestió de si hagués fet el mateix si hagués sigut una dona, és una pregunta que no m'he fet mai, però penso que sí, que igualment hagués estudiat arquitectura, tot i que és cert que quan jo ho vaig fer, de l'any 71 al 76, la proporció de noies que estudiaven arquitectura era baixíssima, poder un 5-8%. Tu de gran què vols ser? Vull ser polític. I tu, Roc, què vols ser de gran? Científic. I si fossi una noia, científica. I si tu fossis una nena? I si fos una noia, política. Bé, doncs jo sóc dissenyador gràfic. Vaig escollir aquesta professió perquè m'agradava molt el dibuix, la il·lustració, també m'agradava molt el tema informàtic i va ser per aquí per on vaig acabar escollint doncs, la meva carrera professional. En un principi el que més m'atreia era el tema de ser arquitecte, però bé, per notes no podia entrar a fer la carrera que jo volia i va ser quan vaig descobrir doncs, la meva professió i vaig decidir començar a estudiar i així em vaig anar formant com a dissenyador. Després vaig fer els meus passos com a fotògraf i, bé, i al final he acabat fent interiorista. Si jo fos dona, doncs segurament seria arquitecte. Segurament m'hauria aplicat més, hauria estudiat i m'hauria aplicat amb els meus estudis i hauria acabat fent arquitectura. I tu qui voldries ser de gran? Jo, de gran, vull ser bomber. I per què vols ser bomber? Perquè ja som gran. I si fossis una senyora? Bombera. Vull tenir un cotxe de bombers i una sabata de bombers, unes botes de bombers i un casco de bombers.
Tu què vols ser de gran? Jo de gran vull ser paleontòleg. I si fos una senyora? I si fos una nena, voldria ser paleontòleg. Treballo de protèsica dental. Vaig començar a estudiar magisteri, però a través d'una feina d'estiu vaig començar a conèixer aquest món i em va agradar molt i em vaig preparar doncs, per treballar d'això. Si hagués nascut home, crec que hagués acabat, per la casualitat de la vida o el que sigui, crec que hagués acabat treballant del mateix. De fet, la meva professió fins fa ben poc pràcticament eren tot homes i ara sí que ja comencen a haver-hi més dones en la professió. Tota la meva vida ha estat, com aquell que diu, dedicada a la medicina. M'havia agradat molt ser tècnic tèxtil, però aleshores, per circumstàncies de la vida, per desplaçaments, vaig dedicar-me a la medicina. Vaig estudiar la carrera que llavors s'anomenava Practicante en Medicina y Cirugía. Actualment se diu ATS, Ayudante Técnico Sanitario. Vaig poder entrar en una empresa com a ajudant tècnic sanitari d'empresa, que també és una carrera especial, i a més vaig fer els estudis de podòleg, un dels fundadors de l'Escola Catalana de Podologia de Barcelona. Em pregunten si és nascut dona, què has volgut ser. Doncs, en principi, el primer que se m'acut a mi és una metgessa, senzillament. Potser, per associació d'idees del meu, és una metgessa. Quan era petita no tenia molt clar el que volia ser de gran, però recordo que quan amb 17 o 18 anys doncs vaig començar a fer unes classes de reforç a uns veïns i m'ho vaig passar molt bé. I llavors va ser quan vaig decidir que volia ser mestra. Vaig treballar de mestra ja fa molts anys i encara m'ho continuo passant bé i si hagués nascut home, em sembla que també voldria ser mestra.